Què és el tornallom o tornadia? Tornaria, pues, que havia molta hermandat les persones, estaven més unides, jo què sé, era altra cosa que ara. I això, se n'anaven a treballar un dia per uno i un altre dia per l'altre. I així anaven fent la faena de vendimiar. I si anaven a vendimiar, per exemple, pues li tornaven, en vez de pagar, pues li tornaven llaurant al que anava a vendimiar. S'ajudaven. Sí, i això, estava bé. I després el raïm aplegava allí i l'escaldàvem. Quan anàvem apurats de gent, venien els del costat. Mos ajudàvem uns altres. I després, si a començava que veiem mal temps, doncs encara havia més germanor, perquè no miraves prim. Acabem pronte, que ahir el riurau de la tia Roseta encara està per empilar, i tots correguents a socorrer el del costat. I és una unió i una cosa que avui anem a cada un a la de nosaltres. I així està la cosa. I tot això sempre sense diners. Entonces sí. Però i què considereu que allò tenia uns valors, no? Sí, Aquelles formes de treballar i sí, aquelles sí, sí. maneres... A valor humà.